El pavelló municipal Sant Jordi de Torredembarra va acollir aquest cap de setmana el 9è campionat d'Espanya Solo Dance i van participar més d'una vuitantena de patinadors i patinadores de 32 clubs diferents d'arreu de l'Estat, entre ells campions del món d'aquesta disciplina. La competició es va dividir en tres categories, juvenil, júnior i sènior. També va comptar amb la participació de 6 esportistes torrencs del Club Patinatge Artístic del municipi.